28 minuts. Seguim en aquesta recta final d'aquest 4 directe d'avui. Som aquí a Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió. Anem a xerrar en els pròxims minuts d'aquesta verema, no? Aquesta collita de raïm, una temporada que s'ha acabat ja, el que s'ha recollit des de raïm. Ara començarà ja l'elaboració dels diferents vins. Coneixíem la passada setmana que la denominació d'origen de Minisalem donava un poc dades de com havia anat aquesta verema amb Manco Raïm, però més qualitat, Ventura. Tenim en els nostres estudis, aquí en Esparvit, ara en Toni Sanz, ell és un bodeguer, un responsable de Carretània també. Toni, com estàs? Molt bon dia, aquí, molt bé, encantat d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies per acompanyar-nos. Carretània, que pertany a vi de la terra de Mallorca, no? Està IGP, indicació de producte local. Com ha anat aquesta verema? Deia jo que la denominació d'origen de Minisalem donava aquestes dades. I un poc, no sé si el resum és aquest, no? Manco producció de raïm, però sí que amb més qualitat, Ventura, no? Clar, a nivell de l'IGP que abarcam tota l'illa, el resum també serà semblant a Sadeo Vinicelem. La informació que tenc d'altres bodegues i així, que hem anat xerrant tota la verema, la producció ha baixat, hi ha bodegues que estan un 50%, altres que s'han quedat amb un 60% de producció normal. I això sobretot ha estat per aquesta sequera que han tingut des de gener. Hi ha alguna zona que ha plogut més, alguna zona menys, però en bastantes zones vitícoles m'han trobat que no ha plogut. I llavors també a Porreres, per exemple, a Manacor, ens hem trobat que va arribar la tempesta aquella de l'agost. Sí, a mitjans de l'agost. I va provocar que la collita s'accelerés. I també han tingut molt de problemes d'animals, sobretot tudons i ocells que han tret o han mermat molt la producció. Ha estat una cosa molt gran, no només ha estat la sequera, sinó que com que no hi havia aliment per aquests ocells, atacaven més els raïms. I finques que habitualment no tenien atacs de tudons ni d'ocells, en tenien bastants, i hi ha hagut finques que han hagut de tapar i és un sobrecop per la finca, però sí que és un element més que han hagut de lluitar. Però bé, això explicaria aquesta baixada que han tingut de producció i a nivell de qualitat hem de dir que com que no havia plogut fins a agost, la qualitat era molt bona, no hi ha ni botrytis ni podridures de cap tipus, per tant, el raïm ha entrat molt sa. L'únic que han tingut problemes és la maduració. Esperàvem una maduració poder un poc més tardana, però l'efecte de tanta calor i la planta estressada va fer que fes una maduració més ràpida. Ja s'ha acabat, entenc, o encara queda qualque bodega... No tinc certes de totes les bodegues, però en principi, si queda qualcú, ja és molt poca cosa, perquè cabernets i gargollasses, que el més tardà, se van entrar la setmana passada com a màxim. Per tant, et poden donar per acabat. Perquè, clar, la península sí que he posat, sobretot pel nord i tal, perquè ara estan en plena verema, no? Per l'igual que manera, la Rioja, en aquesta zona, és ara el moment clau, no? Sí, per exemple... Malgrat que de cada vegada, com tu deies i tal, comencen a servir més abans, no? Aquest procés de maduració s'anticipa, no? Sí, sí, és així. Per exemple, en el nostre cas vam portar una enòloga que ens va ajudar a aquesta verema aquí a Mallorca i va marxar una setmana abans perquè a Rioja havien començat dues setmanes abans del que esperaven i que s'han trobat. En canvi, aquí no ha plogut, allà la collita els ha plogut molt i les malalties fúngiques han fet que hagin d'accelerar molt la collita. I és un altre problema que tenen, i per la informació que m'ha donat també se troben amb baixades de producció. I això del canvi climàtic, no?, i aquest temps i tal, vos està afectant, realment s'està notant en el que és la vostra activitat, en aquest cas, de les bodegues i de raïm? Bé, a nivell de camp ens afecta 100%. Ens trobem que les plantes pateixen més, són més sensibles a malalties de fusta, fa que es morin més aviat. Clar, si un cep, en principi, tocaria viure 80, 90 anys, 100 anys tranquil·lament, de cada vegada veiem que els costa més arribar als 30 anys. Has de fer molt d'esforços, també el sistema de conducció en base amb espaldera en base més respectant per la planta, en canvi amb espaldera li redueix el any de vida, però és un problema que ho estem notant, però no només en vinya, en altres que toquem olivera, ametller, tots els cultius en general, tot el que està fora ho pateix. Ara és el moment, després de la collita i la verema, d'elaborar aquests vins tan bons, amb les diferents varietats que en tenim, i començar un poc la tasca en les bodegues, pròpiament dit. Sí, exacte.
També el fet del canvi climàtic ens ha afectat a bodega, hem de gastar més diners en fred per refredar el raïm. Moltes bodegues ja aposten per la collita de nocturna, per evitar les hores de calor. Nosaltres, per exemple, collim fins a mitjan matí i intentem evitar les collites a migdia. I el que fem és, després, una vegada ja ho tenim a bodega, intentar, com totes les bodegues, intentem respectar el que hem entrat, que és el raïm, i aconseguir la millor qualitat possible sense danyar-lo. I estem amb això. Ara veig tot aquest procés de transformació, no? Exacte. Explica-nos un poc com funciona, per la gent que m'ho estigui escoltant o veient tot, quin procés, quin protocol ara du això, perquè en el final, bueno, pues això, quan tu demanes una botelleta de vi... Clar, per explicar el cost que tenim. A taula i tal, tenim i tal, quin cost, quin procediment, quin procés, no? Sí, no és només que fa un raïm i picar-ho dins la botella, no, l'has de tractar bé el refredes, a vegades el refredes dins càmera, o el refredes directament amb un intercanviador quan l'has premsat. L'has de premsar, l'has de posar un dipòsit, fermentar, si és tint o negre el fermentes en peix i l'has de remuntar cada dia, l'has de desfangar i de fet la feina no acaba en un mes. No, ara que vaig a feina forta del programa, que són 2 mesos full, que molt de cellers fan més de 12 hores amb gent extra, i ara ves temps de començar a controlar que estiguin bé, que acabin les fermentacions, tres balsos, clarificacions, i preparar vins per bota o per botella, per d'haver Nadal, hi ha bodegues que ja tindran els primers vins dins botella. Els vins d'aquesta temporada. Exacte, Novell, per exemple, farem propaganda de Santa Maria que fan la festa del vi Novell, en res, en breu, en novembre, per tant, és els primers vins que proves sense haver tocat res, només toquen la botella i llavors a partir d'aquí... Són aquests vins novells que no tenen tractament, ni tenen barrica, ni fusta, ni res. Exacte, no, no. Vins naturals, de sany, no? Bueno, són vins que màxim el duran s'ha fitat, i se li han fet alguna correcció, això depèn de cada bodega, però en principi, normalment quan els de proves notes que són molt verds, que tenen fins i tot alguna cosa de CO2, que encara no s'han tranquil·litzat, que vendria a ser el bujoleu, i és això. En principi són un vin diferents i que se poden comercialitzar en aquest principi d'any. Hi ha moltes bodegues arreu de Mallorca que fins i tot en venen a granel, i són interessants, és una altra manera de consumir vi. I com estem nosaltres a nivell de producció, no? I a nivell de qualitat també, no? Hombre, sempre quan xerram de vins, clar, parlant de La Rioja o parlant clar, tenim els referents. De Duero, són aquests referents, bueno, hey. A nivell internacional, pues, clar, els vins francesos i tal, però ja fa anys, no?, que aquí a Mallorca se fa un gran vi i una producció molt, sí, molt destacada, molt variable, i a més han guanyat molt de premis i jo crec que és reconegut també els vins que s'elaboren aquí a les nostres illes, no? A Mallorca en concret, però també, bueno, fins i tot se fa a Eivissa i a Eivissa també, sí, i a Menorca, no? Clar, però... aquí tenim un òrgan que és el Consell Regulador, és de IGP Mallorca, Air de Binissalem, Air de Pla Llevant, tots aquests òrgans el que fan és controlar els bodeguers que facem una qualitat. Uns estàndards, uns mínims. Hi ha uns mínims i es controlen analíticament, en cates, com s'ha de fer, i aleshores això també fa que els bodeguers ens sentiguem obligats a complir aquests mínims. Per aquí ja, com a mínim, ja tenim aquesta garantia de la qualitat. I llavors també és vera que hem millorat molt les tècniques, n'hem anat aprenent. Clar, fa 20 anys, 30 anys hi havia 7 bodegues, ara som 100. I en el final se tracta d'anar aprenent les tècniques, millorant, coneixent millor les varietats, hem apostat per les nostres varietats, que és un valor diferenciat amb Rioja, amb Duero, clar, que és un tema que també l'altre dia ho comentava una influència que va venir, que llavors xerrem de Rhine Wine Fest. Ara parlarem. Sí, i va venir aquesta noia i reflectia això, que els vins de Mallorca són més lleugers i diferents en els d'Espanya, per tant, i aquest sector, la gent demana aquests vins més lluïts. Hem de potenciar, no? Això que ens diferencia, no? Exacte. No? Sí, i les bodegues treuen la línia aquesta, i la gent ho coneix i ho troba estrany, però després diu, ostres, que està bo. Mm-hmm. I llavors també sempre tenim la discussió dels preus, per comparar Península... Sí, aquí la gent diu que els preus aquí dels vins són un poc més clars... Han de xerrar sempre de qualitat-preu, però. Clar. Si compares qualitat-preu, i tenim en compte els costos de insularitat, és un tema a tenir en compte i crec que no estem fora de mercat. Hem d'apostar per els vins d'aquí, per els productes de la nostra terra, no? I d'aquí de les illes. Per cert, me'n recordo fa uns mesos, no? que vaig estar en una bodega a La Rioja i me deies, l'amo de la bodega, no? La bodega me deia, no, és que no hi ha vins...
no hi ha... sobre vi, no? Hi ha un excedent de vi en el mercat, no? Podríem estar sense collita, sense produir vi 2 anys i encara n'hi hauria vi en els magatzems i per el consum, no? que se demana. No? És així? Clar, Rioja, Duero no sé si tant, però Rioja sí que és més accentuat aquest problema. Clar, Rioja tenien el vi clàssic, que és el que deien que el nou consumidor demana un vi més suau, més fred, més fàcil de beure. Sí, que el Tempranillo, Tempranillo, Duero, tot això són potents. En el final el que fan és que hi ha estocatge. A nivell mundial el consum és escàs, la producció ha augmentat, per tant sí que ells han estocat. A Mallorca, per sort, a les Illes Balears, per ara... No tenim aquest problema. No tenim aquest problema, però per exemple aquest estiu sí que s'ha notat una davallada de producció, bueno, de venda, perdona, i sobretot el mercat, jo crec, per la baixada de ventes que hi ha hagut a restauració. La restauració que s'aqueixa que venen un 20% menys, d'aquest 20%... Això sí que dona per operar un altre debat. Això ja pegam la restauració, però bueno, mos hem vist afectats amb aquesta baixada, seguríssim. A la gent li agrada el vi, però clar, quan vas a demanar un restaurant i te mostren la carta de vins i dius, caramba... Costa comprar una botella. I més si dos o dos... Al final diu, mira, una copeta i basta. I prou, o veus una altra cosa. No, i si vas a un restaurant, primer retalles els postres vi i després intentes menjar, el primer. I això, evidentment, doncs afecta. És així, però en principi, de moment, a nivell de tocatge i això, a Mallorca no tenim aquest problema de Rioja, i per sort tenim el turisme i la gent de Mallorca que ens aprecia, i això sí que també xerrant amb restauradors, ens ho han dit, que de 10 anys enrere s'ha notat que la gent demana més el vi mallorquí, que la gent de Mallorca va a un restaurant i no vol un de Península, perquè ja el coneix, i vol provar un de Mallorca, i com que tenim més de 80 bodegues aquí a la terra de Mallorca, fem molt per provar. Més vins novedosos, per dir-ho de qualque manera. Exacte. Me parlaves tu d'aquest acte que es va fer, aquest esdeveniment que es va celebrar aquest cap de setmana, Rhine Wine Fest, 4.000 persones. Això, bueno, la gent demostra que hi ha aquesta cultura del vi que li agrada i que la gent, doncs, de cada vegada... Perquè el vi, tot s'ha de dir, no? N'hi ha gent que no li agrada, no? Que li costa entrar en aquesta cultura, no? Però després quan ho tastes i entens el que és el vi, el que hi ha darrere, després sí que t'agrada i hi ha això, no? Que dic jo, aquesta cultura del vi que t'atrapa, no? Exacte. Manera, no? Sí, bé, deixa'm donar primer a tots les gràcies als organitzadors, perquè va ser espectacular la feinada que vàrem fer, ben muntat que estava, tots els de seguretat, fins i tot hi havia sanitaris per si passava algun de nou, però bé, no me'n van donar compte com a bodeguer que vaig assajar que hi hagués cap desastre, tot va anar perfecte, i és vera que hi va haver una llentada, i sobretot impressionant, gent que no sabia què se feia. Molt de turistes que estaven per aquella zona i entraven i trobaven vins. Sí, i fins i tot venien, ostres, que me'n podré dur una botella, se'n duien a l'hotel, i va ser molt maco aquesta part, i molt de mallorquins, i és veritat que hi havia gent que no ho sabia, però s'hi trobava. I hi havia gent que venia a propòsit, que van muntar busos de Pollença, va estar molt bé. Va acompanyar els temps, que va fer un temps espectacular, també. Sí, i és més la gent que veia que se pot divertir sense anar combinats, que poden fer una copeta de vi, poden menjar alguna cosa allà. Important, sempre menjar, eh? Sí. Fer paret, que dic jo. Sí, fins i tot hi havia un espai per nens, que podies anar amb família i els nens jugaven a una zona, i els pares tenien una copeta. Sense passar-se, això també, hem de recomanar beure amb moderació, com de feina, hem de fer feina però amb moderació. Això sempre. Doncs va ser tot un èxit, com tu dius, 4.000 persones a aquest Rhine Wine Fest, i demostra això, que de cada vegada n'hi ha més gent que s'afegeix en aquesta cultura del vi, però com tu dius, amb moderació tot, i destacant sobretot aquesta tasca que fan tots els bodeguers aquí a les nostres illes amb aquesta producció de vi, de cada vegada vins diferents, aprofitant les nostres varietats, vins de moltíssima qualitat, com tu ens deies, i tal, que poden competir a qualsevol mercat del món en qualsevol vi. Exacte. Un bon exemple d'això és que moltes bodegues de Mallorca estan exportant, sent més importants, estan exportant i fent una bona feina. Doncs ens quedem amb aquesta qüestió i sobretot aquest titular també, no? Ha estat una bona verema enguany,
Manco Raïm, més qualitat, però en qualsevol cas, bones notícies, no? Enguany ha anat bé. Sí, sí, i si realment el mercat acompanya, és perfecte. De moment va bé. Tastarem els primers vins d'enguany, has dit, pel novembre. Novembre és les primeres bodegues que comencen el vi novell. El vi novell. Hey. Vinga, pues, estarem atentos. Moltes gràcies. Gràcies, Toni Sanz, bodega Carretània de vi de la terra de Mallorca. Moltíssimes gràcies. Que vagi. Vosaltres, salut, bon dia. 11:53 minuts, petita pausa.